Va ser fruit de la menestralia i de l'associacionisme cultural a finals del segle XIX i ha perdurat en el temps gràcies a les reivindicacions i a les lluites populars dels anys 70 al segle XX. Va ser dissenyat pel general Guitart, qui projectà un edifici funcional amb sales àmplies lliures de columnes que permetien la relació i la lectura, amb una gran lluerna central per donar llum i ventilació. Els exteriors Guitart va triar un llenguatge hispanoàrab que havien tingut prou predicament a l'Exposició Universal de Barcelona del 1888. Així era el disseny que van triar els menestrals de l'associació, original i exòtic per fora i plen i funcional per dins. L'edifici és construït entre el 1888 i el 1890, amb una planta trapezial i tres façanes. Consten una planta baixa, pis i unes golfes. Va ser emplaçat com un element mestre que donarà l'orientació d'una nova filada d'edificis per davant d'unes cases de pescadors ja existents. El nou casino farà de xanera del passeig, entre el passeig del Mar i el passeig del Guíxols. El 1899, l'arquitecte Manuel Vega i Maig projecta una ampliació de l'edifici que li donarà l'aspecte actual, ja que construeix la torre d'una cúpula turca i la façana del passeig dels Guíxols per davant de l'antiga. El 1921 es va construir el tendal que es reclina sobre aquesta façana, de 5 pilars de fossa ancorats al passeig. Finalment es fa una última ampliació del 1928 que deixa el casino tal com el coneixem ara.